casa. Ja sé que fa un poquet de solet, però bueno, és aixina. Anem a començar. M'han dit que heu preparat moltes coses, d'acord? Anem a començar amb els xiquets de tercer d'infantil. Com es digueu? Jo, Lídia. Tu? Jo, Lorenzo. Vale, Lídia, llegis tu? A ver, Lorenzo, va, Lorenzo. llibres volem, llibres us mostrem. Nosaltres som lectors. A nosaltres ens agrada llegir. Nosaltres estimem els llibres. Per això venim a la biblioteca. Molt bé, perfecte. Ara necessite el xiquet o la xiqueta de primer de primària. A veure qui tenim. Mauro porta una pancarta que posa leer, leer, vivir la vida que otros soñaron, de Miguel de Unamuno. Fantàstic. A veure com es diuen estos xiquets. Jo, Dharma. Jo, Mauro. Vale, Dharma. Yo he elegido este cuento porque mi princesa favorita es Barbie y porque me gusta la magia. ¿A qué sabe? Es que no he traído el He elegido este libro porque trata de un detective, Jerónimo Stilton, y su amiga tenebrosa Tenebrax. Este libro es muy chuli porque hasta el final no sabemos quién es el culpable. Los libros de detectives te hacen pensar mucho, te hacen leer más para saber qué pasa y quién es el malo. Fantàstic, un aplaudiment. A veure, ara necessitem el xiquet i la xiqueta de segon de primària. A veure, carta, jo te l'aguante. Què diu? Un libro es un tesoro, cada hoja un pan de oro. Fantàstic. A veure, com et diuen? Claudia. I a tu? Josep. Clàudia, conta'ns quin és el llibre que tu t'has triat. Un diccionario de las princesas. Ensenya'ns un ser. Este es mi cuento. Per què? Per què has triat això? He elegido este libro porque te enseña a ser una princesa. Es muy bonito y están decorados los dibujos con purpurina. También tiene muchos cuentos que no conocía. El primer capítulo se llama La vida de una princesa y cuenta lo que hace una princesa en un castillo, cómo se arregla, cómo debe estar. A mí me encanta este tema de las princesas. Espero que a vosotros también os guste el cuento tanto como a mí. Moltes gràcies. Ara tu, posa't així al costat. Quin és el llibre que tu has triat? Es este libre, porque habla de una mamá osa que tiene 3 ositos y les cuida y enseña muchas cosas. Enseña muchos valores. Perfecte, un aplaudiment. He elegido este libro porque me ha gustado mucho, sobre todo porque salía una frase en el libro que decía que era la lectura un deporte extremo. Daba risa y es bonito. A mí la que más me ha gustado era la protagonista, Nikki. También es divertido porque sale una página que es Nikki estudiando con una montaña rusa
Y da risa. Bueno, es un poco porque cuando Nike se quiere ir del instituto que va y ve que ha ganado un concurso de arte que se había destrozado y le habían ayudado unas amigas. Molt bé, molt bé. Anem a ensenyar el teu llibre, val, a tots? El diari de Niki, d'acord? Que a les biblioteques de Gandia el podreu trobar per si a algú li interessa llegir-lo. I a veure què tenim així, com el diuen? Mar, a veure, Mar. He elegido este libro porque es muy divertido. Cuenta cosas muy... Tiene cosas muy interesantes. Los personajes son muy graciosos y tiene aventuras muy divertidas. Los personajes más divertidos son Javi y también su hermana Timo. ¿Cómo me gustan los libros de aventuras? Y he elegido este libro porque en una parte salen de casa y van al bosque para ver a su padre que está en el hospital y su madre con él. Espero que si alguno se lee este libro se lo pase muy bien. Moltes gràcies. Anem a veure el cartell que s'han portat des de tercer de primària. A veure, Xismol. Los libros son las abejas que llevan el polen de una inteligencia a otra. Perfecte, moltíssimes gràcies. Agafa. A veure, necessitarem xiquet i xiqueta de quart de primària. Com el diuen? David. A veure, David, quin és el llibre que a tu més t'agrada? Se llama Las aventuras del Capitán Calzoncillos. He elegido este libro porque desde que empecé a leer el libro me reía, porque le pasan aventuras divertidísimas y hay mucha intriga y acción. Ojalá más gente disfrutara de este libro, me encanta. Molt bé, perfecte. Ojalà tots els xiquets poguereu disfrutar d'este llibre, que també el podreu trobar a les biblioteques de Gandia. El teu llibre, com el diuen? Sergio, anem a veure Sergio, quin llibre ha triat? El quinto caso del mítico detective Penta. He elegido este libro porque ha sido interesante, también ha sido misterioso y porque a mí me encantan los libros de misterios en los que salvan detectives. Perfecte. I ara vas a llegir-nos el cartell que heu fet des de quart de primària. A veure què diu. El conocimiento es como el Everest, hay que escalarlo. Perfecte, moltes gràcies, el teu llibre. Quin és el llibre que tu has triat? Deixa'm-lo que l'ensenyi a tots. El secreto de la momia. I per què? Perquè va ser el primer llibre que me van demanar per al col·legi i crec que van acceptar en el llibre. Perquè des que me'l vaig llegir vaig començar a comprar llibres de la col·lecció i en realitat ara me dono compte que sols me queda 3 llibres per llegir, que efectivament són Escapada al Amazonas, ¿Dónde están los leones? Y Una noche en el Titanic. Perfecte. La casa màgica de l'àrbol. Pues el que cal fer és acabar de completar la col·lecció, D'acord? D'ací a final de curs es tenim que llegir tot. El teu llibre, i a tu el diuen? Iker, anem a veure, quin és el llibre que tu has triat? Jugar con fuego. ¿Y por qué? Contamos. Porque los personajes son tocañeros, como dice Jake. El perro de Finn, el humano, también es romántica. Cuando Finn besa a la princesa Llama, también es divertido porque cada vez que se van a besar les interrumpe. Ai, cachos. Bueno, Iker, ens tens que llegir també quin és el cartell que heu fet des de quint de primària. A veure què diu. Lee y dirigirlas, no leáis y seréis dirigidos.
Molt bé, moltes gràcies. A veure, voleu que llisca jo el cartell este? Agafeu ahí. Diu, llibres volem, llibres us mostrem. Nosaltres som lectors, llegir és el millor. Molt bé. A veure quins llibres han triat. Com el diuen? Inés. A veure, Inés. Deixa'm el llibre que l'ensenye y tú ens dices per qué has triat este llibre. He elegido este libro porque me encantan los libros de intriga y desde que empecé a leer su cadena de libros me enganché. Es una historia, historias que no puedes dejar de leer porque son muy emocionantes. Son muy buenos todos los capítulos y hay que ver la imaginación que tiene el autor. Es increíble. Para mí, este libro es uno de los mejores que he leído en mi vida. Fantàstic, Inés, a seguir així, trobant meravelles de llibres en els prestatges. A veure, com el diuen? Nerea. Nerea, quin és el llibre que tu has triat? Una mà freda en la boira. I per què has triat aquest llibre? Me gustan los libros como estos, que son de intriga y misterio. Además, por el final te dan sorpresas. Este libro trata de un padre y un hijo que van a otra ciudad por negocios y conocen a una pareja cuya hija murió misteriosamente. Ellos se alojan en su casa y ocurren cosas misteriosas que te hacen poner muy nerviosa y no querer parar de leer, ya que quieres saber cómo continúa. Aunque te acabes el libro, si te lo vuelves a leer tiene la misma intriga. Yo recomiendo que os lo leáis porque os divertiréis. De segur que sí. Un llibre de bromera d'intriga. Molt bé. I ara llegiu-me el cartell que heu fet des de sisè. El que lee mucho y anda mucho, llega lejos y sabe mucho. Perfecte. De Miguel de Cervantes, un gran escritor. Moltíssimes gràcies. Personal de la Biblioteca Municipal i de més convidats, ens hem reunit ací a la plaça Rei en Jaume I per tal de celebrar el Dia del Llibre. El Col·legi Borja aposta per la lectura. Considerem que és fonamental llegir en qualsevol format i inculcar este amor i gust per la lectura als nostres alumnes des de ben menuts. És difícil no tindre amor per els llibres, no sols perquè poden ser els nostres millors amics, sinó perquè també ens acompanyen contínuament, ens ofereixen entreteniment, ens ajuden a ser intel·ligents, a buscar la saviesa, a somiar, inventar nous mons, conèixer noves realitats. Mai és tard per apropar-se a un llibre, al igual que mai és tard per a quasi res. Tots són beneficis que s'obtenen. Hem de motivar i incentivar els nostres alumnes, fills, per tal que llitgen, que somien amb la lectura. Per això, avui hem portat un grapat de llibres, contes, cadascun d'ells diferents, sobre animals, esports, màgia, amor, aventures, però tots formen el meravellós món de la lectura. Per tant, avui simplement volem recordar que llegir és un plaer, que llegir obri la ment, que llegir ens porta a altres mons, que ho podem fer en silenci, amb amics i amb familiars. Per això el lema que hem pensat, llibres volem, llibres us mostrem.